quan tenim un pla com aquest K, que és paral·lel a la línia de terra, i un altre pla com aquest Q, que per sa nomenclatura hem de deduir ja sempre que trobem aquest símbol, aquestes dues ratxetes amb el nom de les dues traces a sota, i entremig una línia de referència que connecta dues posicions d'un punt, hem de deduir que aquest pla, Q, és un pla que conté a la línia de terra. I a més conté aquest punt. Necessitem aquest punt per saber quina inclinació té el pla respecte del pla vertical o del pla horitzontal. Molt bé, doncs, si ens trobam en aquest cas un pla paral·lel a la línia de terra i un pla que conté a la línia de terra com Q, necessitam per a resoldre la intersecció de la tercera projecció, la projecció de perfil, per la qual cosa començarem dibuixant un pla de perfil com aquest, li deim M, per exemple, i anem a cercar, primer de tot, la tercera projecció del pla paral·lel a la línia de terra, el pla K. Feim l'abatiment de l'allunyament de la traça horitzontal del pla sobre el pla de perfil i unim, veus, aquest punt, l'allunyament que estava aquí, i ara hem traslladat aquí, l'unim amb la cota de la traça vertical i aquí tenim la traça de perfil del pla paral·lel a la línia de terra. A continuació cercarem la tercera projecció del punt A. Fem el mateix, traslladem l'allunyament, pugem aquesta línia de referència i traslladem la cota del punt A i aquí trobem la projecció de perfil del punt A. Com que aquest punt està contingut en el pla Q i el pla Q també passa per la línia de terra, dibuixar el pla Q de perfil és així de senzill. D'acord? Li posem el seu nom, Q2'. Fixeu-vos que a partir d'aquí el pla està entrant en el tercer quadrant i per tant l'he de dibuixar aquesta traça oculta i si vos fixeu en la imatge que teniu just en la foto anterior, en aquest vídeo, veureu perfectament com aquest és el punt on de perfil se veu com un punt la projecció de perfil de la recta S, que és la recta intersecció. La marcam, aquí tenim S2' i com que és una recta paral·lela a la línia de terra, l'únic que he de fer és desfer aquest abatiment que havia fet en les traces dels dos planos i del punt i tornar enrere l'allunyament de la recta S que me queda aquí baix i la cota de la recta S. Repassam la solució de color rosa, li posam els noms, la nomenclatura sempre és important i ja tenim acabat el nostre exercici.